Hola, què tal? Molt bon dia a tots i benvinguts un dia més al programa de Prop de tu, un programa que està més viu que mai i avui més encara perquè anem a tindre directes des del concurs de paelles, el quart concurs de paelles que s'està realitzant en Cullera i que allí tenim el nostre equip, pues, i anem a estar com directe, com faran la paella, qui serà el guanyador, etcètera, etcètera, etcètera. Provar-la? No la podrem provar perquè estem així, però bueno, segur que l'olor ens arriba d'alguna manera. Ara sí que donem pas, bueno, saludem els que ens veuen a través de València Televisió, Horta Televisió i Ribera Televisió. I ara sí que tenim a Marta Aznar ahí preparada, que de bon matí ja està ahí olorant a veure quina paella podrà provar ella mateixa. Endavant, Marta. Hola, bon dia, Susana. Avui ens trobem en la quarta edició del concurs de paelles a Cullera. Estem amb Santi Escrivà, que és el cuiner del restaurant de tavernes Macario. Veritat, Santi? Hola, bon dia. Conta'm un poc com esteu vivint aquestes primeres hores de concurs. Pues la veritat que molt bé, ha sigut un dia de categoria i estem així magníficament a costa de la platja, molt ben organitzat i tot, i la veritat que disfrutant. Esteu, bueno, al principi de tot heu fet la cocció del caldo, no? Correcte, ens han donat tots els ingredients de la llonja de Cullera, tots producte de proximitat i cada un elabora el seu caldo. Quins ingredients poseu al caldo? Perquè la paella de Cullera és un poc diferent a l'habitual. Sí, té uns ingredients molt característics que solen incidir molt a la llonja d'ací. Té el llangostí típic d'ací, l'escorpa, té salmonete, el que diríem el llucet, bueno, no, en castellà com és? Bueno, no sé. L'agostí, el salmonete, la sèpia, que la posen bruta en tinta, sense tinta, però en la melsa. I bueno, l'arròs típic d'ací de Cullera i el producte de l'horta també d'ací. Tot ve de quilòmetre zero, que diguem. A veure, ensenya'm els ingredients, que jo això vull veure-ho jo. El caldo ja el tenim fet. El caldo no te'ls puc ensenyar perquè el caldo ja el tinc ahí. Vale? I després, el que ja va a lo que seria la paella, tenim així que molt ha donat la lonja molt ben elaboraet, el salmonete que ja ve net i desespinat, queda molt bonic, queda damunt de la paella, Roger, la sèpia, i el figatell d'escorpa. Les escorpes les gastem per a fer el caldo i en la carn fem més figatells. Tan boníssim, la veritat que és una paella de lujo. Què espereu del concurs? Espereu guanyar, suposo, no? Home, així jo crec que els 18 que han vingut a guanyar, però jo espero passar el dia, divertir-me i si n'hi ha sort tocar la campana, però han vingut a passar el dia i a divertir-nos. Pues que tingueu molta sort. Moltes gràcies. Bé, pues ara anem a un altre restaurant que també ve de tavernes i és el restaurant de la platja, no? Si no m'equivoque. De la platja Tavernes. Hola, bona estona. Estic així amb David i Josep. Veritat, no m'equivoque, ho ha fet bé. Val, pues conteu-me, esteu esperant a que vos donen ja el pas per començar a preparar la paella, no? Correcte, estem esperant a que mos donen el pas per preparar la paella i quan m'ho diguen, pues elaborarem la paella. Ja tenim la mise en place fet, el caldo, els ingredients preparats i quan m'ho diguen, pues començarem a fer la paella de Cullera. Algun ingredient aixina especial que faci la vostra paella? Bueno, especial és tot, perquè tot el producte que porta és un producte de primera qualitat. Jo crec que tot el que porta serà una paella especial. Sí, però me referís que si vosaltres li fiqueu ahí algo especial. No es pot posar, està prohibit. Sols podem posar el que ens dona el jurat de Cullera. No podem posar res, o si no estem descalificats. Creus que guanyareu? Teniu possibilitats? Home, jo crec que sí, així són tots professionals, però jo crec que sí que guanyarem. Jo sóc el millor arrocero de València. Un consell per fer una bona paella? Doncs pues el consell és agarrar el producte i anar sofregit i traguem-lo i que l'oli agarre tots els sabors de la paella. Doncs pues perfecte, pues que tingueu molta sort i a veure si podem provar-la. Molt bé, gràcies. I ja per finalitzar amb els cuiners, vinc així amb Julio, que és cuiner del restaurant Rebost de Sueca. Julio. Hola. Què tal? Com estàs? Molt bé, gràcies. Conta'm un poc el vostre matí. Bueno, Julio i Maria Rosa. Ah, sí, Mari. Veritat, sí, Mari? Maria Rosa. Maria Rosa, tu que eres la xef, diu Julia, Julio, perdó. Conta'm un poc que ja aneu a preparar la paella o esteu esperant que vos donen pas? No, no, ja mos toca, ja. Ja es toca, estan un poc aixina, un poc... Atareaix, perdó. Conta'm un poc, Julio, com ha anat el matí?
Bueno, pues vamos bien, estamos en la preparación, tenemos ya los langostinos listos, el caldo ya está preparado, tenemos pues ya todo acá para empezar a hacer la paella. Entonces pues ya nos toca hacerla, entonces ya vamos a iniciar. Son productos de primera calidad, ¿verdad? Son primerísima calidad, sí. Pues perfecto, no vos pregúnteme eso y que tengáis mucha suerte. Vale, muchísimas gracias, buen día. Bé, pues Susana, fins així la primera connexió del dia i no res, tornem a la connexió a plató. Que bé t'ho passes, Marta, que bé t'ho passes. I que ens fas ahir dentetes nosaltres, dentetes ens fas. Bueno, pues ahí está el nostre equip que està en Cullera ara mateix, en aquest quart concurs de les paelles, i han escoltat els cuiners, està tots preparant-se perquè comencen ara mateix a fer aquestes paelles. Quina serà la guanyadora? Pues la que més bona estiga per al jurat. Això és molt relatiu, perquè potser per a mi és una més bona que l'altra, però no soc el jurat en aquest moment. Així és que, pues que guanyi el millor. I ara sí que ens anem amb els titulars. Ja saben que nosaltres fem un repàs per els diferents titulars, bueno, per alguns titulars dels diaris valencians, de València, de l'Horta i de Ribera. Comencem per València. Levante. Una partida per a immigració enfronta a València en Comú amb els seus socis del PSPB. Passem ara a València Plaza. Gir en compromís. Clara Ferrando optarà al Congrés en comptes de l'Ajuntament de València. La fotografia és la secretària autonòmica d'Hisenda, Clara Ferrando, i la foto és d'Eva Mañez. Continuem en un titular de les províncies. Museus a València que es van anunciar però mai es van construir. La ciutat de València ha viscut en els últims anys una explosió cultural que ha permès a valencians i turistes gaudir de nous enclavaments artístics. Des de fa bombers, gens fins al futur CaixaForum, passant per l'anhelada ampliació del Sant Pio V. Però aquests només són exemples de formalització, de veure construïdes idees abans vistes en plans. Passem a Levante. I el titular de Levante... S'engulen 200 bosses de droga durant una operació policial en Belluters. Dos dels 6 detinguts per la policia local al carrer Viana romanen hospitalitzats. València Plaza. Puig encara espera un últim gest de Sánchez amb la comunitat per a rendibilitzar els pressupostos. I així en la fotografia veiem a Ximo Puig i Pedro Sánchez. Foto Eva Mañez. Les províncies. La dona que vivia en un traster amb el seu fill discapacitat ha signat un lloguer social. La dona que va viure quasi 2 mesos i mig en un traster amb el seu fill discapacitat i que des del 15 de gener s'allotja en un hotel gràcies a la solidaritat ciutadana, va signar ahir el contracte de lloguer d'un habitatge social a la qual té pensat mudar-se quan li donen l'alta de llum i aigua. Ribera Televisió. Marina Cibera i Sara Larrazábal ja han pronunciat l'esperat «Ja estem en falles». I si volen saber més, han d'entrar en www.riberatelevisió.com, van a València, que ahí tenen esta i altres notícies. També a través del nostre Facebook de Ribera Televisió i a través del nostre canal de YouTube de Ribera Televisió. Ens anem ara a saber els titulars de l'Horta. Les províncies. Torrent invertís 700.000 euros a renovar els carrers. L'Ajuntament ha iniciat la reparació de l'empedrat del vial Alcàsser per a donar més seguretat als vianants. En la fotografia, els treballadors col·loquen el nou empedrat al carrer Alcàsser. Levante. Al sergent li trenquen les cames i li dius que vas de la meva part. El comandant investigat per assetjament laboral que segueix en el càrrec perquè encara no se li ha obert expedient obri part disciplinari a 2 dels testimonis que han declarat en la informació reservada. El comandant cap de la companyia de la Guàrdia Civil de Paiport ha investigat per suposadament assetjar el seu segon cap, un capità, i per desacreditar els seus oficials adjunts realitzava sovint desqualificacions sobre diverses persones, tant subordinades com no. Horta Notícies. El club escac Sant Andreu Paterna
Vens al Coix i seguís líder de la divisió d'Honor Autònoma. El club Escacs Andreu Paterna s'assentisca una setmana més al capdavant de la classificació del torneig Interclubs en divisió d'Honor Autonòmica. I en la fotografia vegem la imatge corresponent a la partida celebrada dissabte passat a Paterna. Levante. Queixa per la multa en escapar-se la gossa que passejava el seu fill amb síndrome de Down. M'indigna la impotència dels pares que lluitem per la sociabilització dels nostres fills especials, crítica. Un veí d'Alboraia ha expressat el seu malestar pels incidents que van ocórrer el passat cap de setmana amb la seva gossa que han acabat suposant una sanció per a la família. Aquest ciutadà indica que té 9 fills, dels quals 3 tenen necessitats especials, 2 amb síndrome de Down i 1 amb síndrome de Sotos. El fill major amb Down porta 4 anys encarregant-se de passejar a la gossa, però el dissabte se li va escapar i va ser portada a la policia local, segons la seva versió. Les províncies. L'església de Sant Miguel de Catarroja estrena altar. Els treballs han aconseguit recuperar l'esplendor original d'aquest conjunt de segle XVII. Els pescadors dels barrancs van ajudar a construir-la. Horta Notícies. L'Agència de Protecció de Dades arxiva la reclamació d'un sindicat policial contra l'Ajuntament de Xirivella. Ribera Televisió. Alcàsser és vist de gala per celebrar l'anomenada Festa dels Quintos. I si volen saber més sobre aquest vídeo, aquesta Festa dels Quintos, han d'entrar en www.riberatelevisió.com, anar a Horta, i ahí tenen les poblacions d'Horta Nord, Horta Sud, entre elles està aquesta notícia d'Alcàsser, però tenen moltes més. I també a través del nostre Facebook de Ribera Televisió i el nostre canal de YouTube de Ribera Televisió. Anem ara a saber els titulars de la Ribera. Levante. El camp de la Ribera es planta. Centenars d'agricultors es manifesten a Benifaió i Sueca per a protestar per la crítica situació de la citricultura. El sector i els polítics s'uneixen contra la importació de taronja africana. Les províncies. I en les províncies el titular és que la Policia Nacional d'Alzira deté a 5 persones en un mes per simular delictes. La Policia Nacional ha detingut a la ciutat d'Alzira 5 persones en l'últim mes de 27 i 69 anys d'edat per simulació de delicte després d'haver denunciat totes elles robatoris amb violència per a poder cobrar de l'assegurança. En totes les compareixences de denunciants els informa del delicte escrit en l'article 457 del Codi Penal que parla de la simulació de delicte abans d'escoltar la declaració. Ribera Express. El PSOE d'Alzira fitxa a 3 membres de la Junta Local Fallera i a un clavari de la Setmana Santa. El PSPB d'Alzira ha fitxat a 3 membres de la Junta Local Fallera per a la seva candidatura a les pròximes eleccions municipals i un quart relacionat amb la Setmana Santa, dos festes que depenen de la regidoria de festes que dirigeix Isabel Aguilar, que repetirà com a alcaldessa socialista. El 6 doble. El sorteig de la Bono Loto deixa a la Pobla Llarga un premi de més de 43.500 euros. En el sorteig de Bono Loto d'ahir dilluns no existeixen bitllets encertats de primera categoria, per la qual cosa, amb el pot generat que es posarà en xoc en el pròxim sorteig de Bono Loto, un únic encertant podria guanyar 900.000 euros. De segona categoria, 5 encerts més complementari, existeixen 4 bitllets encertats, un d'ells ha sigut validat a la Pobla Llarga amb un premi de 43.537 en 77 euros. Els números premiats són el 4, 6, 15, 26, 42 i 49, complementari 41 i reintegrament 7. Ribera Express. La Malva i Sant Joan, millors llibrets i portades d'Alzira 2019. La Junta Local Fallera ha guardonat amb el primer premi als llibrets de la Falla Plaça Malva, en format gran, i de la Plaça Sant Joan, en format menuts. Les dues comissions han guanyat també els màxims guardons a les portades dels llibrets. El llibret de la Plaça Malva gira al voltant de l'ecologia, mentre el de Sant Joan aborda els xocs tradicionals i moderns. En les fotos, la primera fotografia, en ella vegem els fallers de Plaça Malva replegant el guardó i en la segona, a fallers i falleres de la Comissió Plaça Sant Joan amb el premi. Levante. 3.000 fallers de Sueca rendeixen tribut a la paella. Els valencians saben que la millor avançada d'una festa és una bona reunió davant un plat de paella.
I les falles s'han convertit en tradicionals uns certaments que ajuden a donar el tret d'eixida a una festa que començarà en breu a monopolitzar el calendari. Ribera Televisió. La ciutat esportiva Jorge Martínez Aspar, ja disposa d'una pista de patinatge. I si volen saber més sobre aquesta pista de patinatge i aquesta notícia, pues han d'entrar en www.riberatelevisió.com en la Ribera. En Ribera tindran la Ribera Alta, la Ribera Baixa, totes les poblacions, i ahí poden entrar per saber més sobre esta i altres notícies. I també a través del nostre Facebook de Ribera Televisió i del nostre canal de YouTube. I dit això, hem finalitzat en els titulars d'alguns dels diaris valencians més importants que són de València, de l'Horta i de la Ribera. Així que, dit això, faig un sumari ràpid del que tindrem avui en prop de tu. Per exemple, ja veuen que en connexions en directe en Cullera anem a estar constantment. Ara ja han començat les paelles. Després a veure si fem una connexió i que segur que Marta vol provar-les i nosaltres pues, volem saber com estan algunes de les paelles. I a veure quina aposta fa ella, quina serà per a ella la millor paella. Que a veure si s'atreveix a apostar, si arriesga en la pròxima connexió. Tindrem a Guillem Sánchez, il·lustrador també, és un dels dos suecans guanyadors del cartell de la Setmana Santa. Tindrem també amb nosaltres a les falleres majors de Beniparrell, la seva fallera major, Alejandra Bernal Esteve, i la seva fallera major infantil, Daniela Vázquez Pérez. I vindran des de l'Hospital de la Ribera, Doria Vinyó, que és coordinadora del projecte RIU i investigadora del FISBIO, i Patricia Santiago, agent de salut i formada dins del projecte RIU. També tindrem els vostres comentaris en les nostres xarxes socials, que podeu anar deixant-los ja en el nostre Facebook de Ribera Televisió. Dit això, anem uns minutets a publicitat i tornem de seguida. Recorden que estem esperant que Marta ens diga, per a d'ella, quina serà la paella guanyadora. Fins ara!